Hola, sóc l'Elisa i sóc musicoterapeuta de la veu. Us vull explicar ràpidament en què consisteix el meu projecte, Despertant.cat. La idea és donar-vos eines per reconnectar amb la vostra veu i amb el moviment espontani, amb el joc, amb la creativitat. I bé, la primera peça que he desplegat és Despertant en família. I ara, doncs, diguem que ja tinc dues llistes de vídeos, vull dir, llistes de reproducció, per separar una mica. En una que he anomenat Música en família tindreu més jocs, més cançons, més infantils per jugar amb els nadons, amb els infants de fins a 5-6 anys. I en l'altra, doncs estic començant a recopilar cants medecina, estic adaptant cants medecina d'altres cultures, però també m'agradaria recopilar cants medecina d'aquí, perquè crec que podem cantar música en família de cants medecina, no? L'anomenaré Cants medecina en família. I bé, doncs aquestes les primeres potes del meu projecte i mica en mica doncs ja n'aniré desplegant més. Vinga, gràcies, adeu!